Alba a Cadis. Un oceà emboirat davant l'hotel. Les llargues línies d'escuma grisa dibuixen una barra de recif davant la balustrada de la platja. He sentit el teu nom pronunciat pel llenguatge del mar, i diu que te'n vas. Planejant damunt l'aigua ho repeteixen les solitàries cigonyes negres. No sabré mai què és el que saps de mi, ni en quina veritat hem estat junts, ni si serem per sempre. No pot ser un mal dolor el dolor que ve de tu per aquest tèrbol mar. Desembre, l'últim desembre amb tu. Després, buscar dintre de mi la teva veu perduda. Benvinguts als Jocs Florals del 2021 a l'Escola Els Arcs. Aquest any honorem aquesta festa a Joan Margarit, ja que va morir el 16 de febrer d'aquest mateix any. Joan Margarit va néixer a Sanaüja l'11 de maig de 1938, a la comarca de la Segarra. Arquitecte de professió, va ser catedràtic de càlculs d'estructura a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. Joan Margarit es va donar a conèixer amb la seva literatura castellana, però a poc va anar provant amb el català, i el 1981, amb la publicació de L'ombra de l'altre mar i Vell malentès, va començar a gaudir de la literatura catalana. Comencem amb el lliurament de premis. Certamen de prosa i poesia en català i castellà. Hola, ens hem reunit per dir-vos els premis de poesia i de prosa dels Jocs Florals de l'Escola Els Arcs de l'any 2021. Primer de tot, us volíem felicitar a tots els alumnes de primer d'ESO perquè hi ha hagut moltíssima participació i ens ha costat molt triar els guanyadors. Així que comencem amb la poesia en català. Molt bé. Doncs el primer premi de la poesia catalana és per una obra titulada Consciència i l'autor o autora és Martina Chaparro. Continuarem amb el primer accèssit que donem a aquests grans poetes de primer, amb una obra, un poema preciós titulat Una rosa, que fa molt pel dia, de Sant Jordi, i l'autor o autora és Martina Chaparro. I tenim un segon accèssit per l'obra Corrandes d'Irene Oliver. Moltíssimes felicitats a les dues. Dels premis de poesia castellana tenim el primer premi amb el títol de El poema i l'autor correspon a Diego Català. Enhorabona, Diego. El primer premi de prosa catalana és per l'obra La traïció dels tres fills i el seu autor és l'Eric Mareque. I l'accèssit de prosa catalana és per l'obra Silenci, de Martina Segarra. Moltes felicitats a tots. Moltes felicitats. Enhorabona a tots. Segon d'ESO. Ara passem a la categoria de poesia catalana. En aquesta categoria hem decidit que donarem un accèssit al poema que du com a títol El reggaeton i la cúmbia, que porta el pseudònim de Mac Caco, que correspon a Max Martí. Moltes felicitats. Enhorabona. I seguim amb segon, seguim amb poesia, però aquesta vegada és castellana. S'ha donat un accèssit també a una poesia que porta per títol Voces i el pseudònim Perdida, que correspon a Aina Sainz. Per tant, moltes felicitats, Aina. Ara passem a la categoria de prosa catalana. En aquesta categoria hem donat un primer premi a una història que porta per títol Em dic Mel, el pseudònim Caliu i correspon a l'Aina Sainz. Enhorabona. I en segon lloc, en aquesta mateixa categoria, també hem decidit donar un accèssit a la prosa que du com a títol Àlex, que correspon al pseudònim Viu i deixa viure, amb el que és
la Lídia Serra. Moltes felicitats. I per acabar no. I ara passem a prosa, però castellana, que s'ha donat un primer premi a un treball que es titula Arta, del pseudònim Inefable, que correspon a l'Aina Sainz. Felicitats, Aina. I per finalitzar, també hem atorgat un accèssit a la prosa que porta com a títol La caja del tiempo, que correspon al pseudònim Picassocas 2017, que és del Marcel Herrera. Enhorabona. Tercer d'ESO. Molt bé, doncs comencem amb els premis de tercer curs de secundària, quan vulgueu. De poesia catalana hi ha un primer premi que es titula Llum i foscor, pseudònim Lluna plena, i l'autor o autora és la Jana Segarra. Molt bé. Bona. I també tenim un accèssit titulat Què serà de mi, de pseudònim Romelu, i l'autor o autora és l'Albert Costa. De poesia castellana tenim un primer premi titulat El, pseudònim Clavel, i l'autor o autora és Júlia Matamala. Va bé. I també tenim un accèssit per al títol Nadie, pseudònim Bato, i és el Pau Vallès. Continuem amb la prosa catalana. Tenim un primer premi amb el títol La bruixa de Sant Gervasi, pseudònim Anna Murià, i l'autora és la Cecília Gaia. Felicitats. Continuem amb un primer accèssit, el títol L'Espera, el pseudònim Am, i l'autor és l'Àlex Blinder. Felicitats. I per últim, un segon accèssit, el títol Sensacions sincronitzades, el pseudònim Lluna de Mel, i l'autor o autora Aide Jordi. Felicitats. Molt bé, felicitats. Molt bé. Per últim i per acabar, tenim la prosa castellana amb un primer premi per al títol Se despertó tarde, amb pseudònim Lechuguino i autor o autora Iago Chapí. Molt bé. També tenim un accèssit pel títol Una vida sobre ruedas, amb pseudònim Estrella Polar i autor o autora La Gala Vinyes. Molt bé. Molt bé, doncs ja fins aquí els premis de tercer. Moltes gràcies a tots per la participació i enhorabona als guanyadors. Quart d'ESO. I arribem a quart. Comencem amb poesia catalana. Tenim un primer premi pel títol Sec de cor. Sec de cor l'ha escrit el pseudònim Embolic, que correspon a Joan Álvarez. Tenim un accèssit que es diu, el títol és Mai adeu, el pseudònim és Llorer i l'autor torna a ser Joan Álvarez. Continuem. Quant a categoria de poesia castellana, tinc el gran honor de donar els següents premis. El guanyador del primer premi l'hem atorgat a l'obra No te olvides de olvidarme, escrit per l'alumne amb pseudònim Saturno, que correspon a l'autor Joan Álvarez. També hem atorgat un accèssit a l'obra Vida de un adolescente, escrit per l'alumne amb pseudònim Cebro, que correspon a l'autora Carla Gaspar. A la categoria de prosa catalana, el primer premi és per Mediterrani. Amb pseudònim Sitges, la seva autora és Maria Llançó.
També a prosa catalana hem concedit un accèssit al text Falta molt, presentat amb pseudònim Cendra i també del Joan Álvarez. En el prosa catalana també tenim un segon accèssit molt bo, perquè ja m'he silenciat, que es diu Queda't amb el meu somriure. Boníssim, pseudònim, ben fort. I l'autor és Ivan Capelleras. I en la categoria prosa castellana, el primer premi és per al títol Por última vez. El pseudònim és Àries i és l'Helena Vinyes. L'accèssit, que també en tenim un, és per al text escrit El sonido del silencio, pseudònim BC, i és la Vicky Mutxer. Moltes felicitats! Gràcies per la vostra participació. Fins l'any vinent. Ara l'entrega del Premi Goretti Serrano. Molt bé, doncs passem al Premi Goretti Serrano. El Premi Goretti Serrano s'atorga en aquells escrits que destaquen pels seus valors ètics universals, escrits amb un contingut humà, social i solidari. Aquest any, el jurat ha decidit que el premi correspon a una obra que porta per títol Perduda, amb el pseudònim Òscar Wilde. I la seva autora és Natàlia Ull. Moltes felicitats, Natàlia. Ensuite, les écrits en français. And now we have the English Awards. Hello, good morning. And now we're going to give the prizes of the English Literary Contest. This year, we have asked you to create a poster about Rupi Kaur, a well-known poet who has become famous by publishing her poems on Instagram. In the poster, you had to include one of her poems explaining how you felt after reading it. There were two different categories. The first category includes students from first and second level. We wanted to say thanks to all those who participated. You all did really, really well. And this first prize goes to Alberta Domenic with this very nice poster. Well done, Alberta. The second category included students from 3rd and 4th of ESO. In this category, there are two prizes. The first one is for this poster by Alex Blinder. Alex, congratulations on your beautiful poster. And the second one is for the poster made by a team, Iago Chapí and Paul Duren. We have the poster. Well done. And well, congratulations to all the winners and a big thank you to all the students for your participation. Well done, guys. Ui!
Ara mateix tinc el plaer d'anunciar-vos la guanyadora del concurs d'art d'aquest any. Alina Lieberman amb La Perra. A continuació, les fotos matemàtiques. Primer i segon cicle. Vinga, Departament de Matemàtiques, anem a entregar els premis de fotografia matemàtica. Comencem pel primer premi de primer cicle, que és per la fotografia Teorema de Pitàgores, per l'autora que s'ha pseudonimat Hipotenusa, i és la Irene Oliver. També tenim un accèssit amb el títol Perímetre és igual a 2pi per radi, amb el pseudònim de Barcelona i el nom la Andrea Brun. Molt bé, doncs seguim amb el segon cicle. En aquest cas el primer premi és per la fotografia 3 al quadrat, que s'ha presentat amb el pseudònim Regla de 3 i que és de 3 alumnes, l'Anna Nassarre, la Mar Vilaseca i la Maria Villena. I l'accèssit del segon cicle correspon al laberint d'angles rectes amb el pseudònim de Banana Master Blanc i l'autor és el Álvaro Osuna. Enhorabona! A veure què tal. Enhorabona a tots i moltes gràcies per participar. Els dos d'ESO van participar en un concurs de còmics. Ara serem el guanyador. En primer lloc, les vides d'Artemisia, Catalina i Maria. I els dos accèssits són per La tragèdia de Cuauhtémoc i Francisco de Pizarro. I fins aquí aquesta edició dels Jocs Florals. Gràcies per participar. I recordeu que ens hem inspirat en Joan Margarit. Escola als Arcs.